La sordesa en les persones adultes predisposa a tenir més fàcilment problemes de memòria i, per tant, a tenir una demència precoç. És molt important que les persones, a partir dels 55 anys, facin una revisió auditiva. Sovint les persones adultes s'autoenganyen a nivell auditiu. Pensen que hi senten bé i que el problema el tenen els altres. Molt típic de les persones que tenen un dèficit auditiu és: escolta, sí, jo ja sento que estan parlant, és el que et diuen, sí, ja sento que estan parlant, però el problema és que no acabo d'entendre el que estan dient. Això ja és un problema d'audició i això ja té un problema en la repercussió a nivell conversacional, no? No hi entens, i no participes o participes malament de la conversa. Una persona que tingui un problema auditiu suficientment important que alteri la seva qualitat de vida, és molt important que s'adapti o que es posi un audiòfon. Té dues funcions. Per una banda, t'està ajudant a tenir millor audició i, per tant, millor qualitat de vida auditiva, i segona, en certa manera, està estimulant la resta del nervi que funciona i està prevenint que es deteriori amb més rapidesa. Les persones que tenen pèrdues auditives que no són candidates a posar-se un audiòfon, d'entrada el que s'aconsella és que portin una vida sana, que evitin exposició a soroll, que evitin prendre de forma abusiva antiinflamatoris i begudes que portin quinina, perquè la quinina també pot fer malbé el nervi de l'audició.